Fórmula. No, mi. Un mi. És diferent, És això. Hombre, què tal? Com esteu? Aquí el Ramon de les Olives on fire. Estem en procés de creació total. Sí, després d'haver explorat unes quantes vies hem entès que amb 4 cançons no pots treure un disc. O sigui que... El que passa és que són 4 temazos de la vida. No, evidentment. El que passa que, malauradament, doncs, un disc no pot durar 12 minuts. I res, que estem aquí, que hem tornat a tancar l'estudi, que, bé, d'altra banda, és l'hàbitat natural del músic. La veritat, ens estem creant a sobre. És com una sinergia d'aportacions constants. Ell m'aporta una cosa... Som com 3 músics, però funcionem com si fóssim un sol músic. Mira, fem una demo. Pol, atent! 1, 2... 1, 2, 3 i... El Pol no hi és. I on està? No sé, jo fa una setmana que no el veig. Ahir tampoc va venir a assaig? No. Que raro. Em sembla que ens hem equivocat de pis. Què has vist? És l'Aida Folk. Que sí? Sí? Llavors el Pol a quin pis viu? Però el Pablo aquí? Que no pot ser. La primera? No pot ser. Que sí, home? Tornem a picar. No sé. Ei, perdona que et molestem, Aida, no? Què tal? Ricard. Hola. És que estem buscant un noi que abans hi havia aquí que no sabem on està i no... estem una mica preocupats. El Pol? El Pol? Sí. Que el coneixes? Home, i tant. Què vol dir, i tant? Que sou nòvios? Sí. I tens un got d'aigua? Sí, i tant, passeu. Si de fet el Pol està aquí. Però, un moment, qui sou? Jo sóc el Ricard, ell el Joan. Sí, no t'ha dit res el Pol de nosaltres? No, no em sona. Com? Doncs mira, jo t'explico. No t'ha parlat del Ramon de les Olives? El Ramon de les Olives és el nostre grup de música. Jo canto i ells no. Però què és això? Però què li ha passat al Pol? Però què li has fet? Deixa'l! Agafa el mòbil. Però què foteu? Per què no s'aixequen? Molt bé, Pol, molt bé. Es nota que ja no estàs aquí. Ara es nota que estàs aquí. Sí. Es veu que no estàs protegit ja. No. Molt bé. Esteu bé? Jo, a mi m'ha emocionat. Nois. Deixeu a l'Aida? No, mira, no ens han presentat. Aida, Ricard, com estàs? Molt bé. I una cosa, què acaba de passar? Perquè vull dir, jo he entès unes coses, però és que unes altres se m'han escapat. Vull dir, allò era el selfie assassí, oi? A veure, no hi ha una explicació exacta. N'hi ha milers, no? I cada cop en surt una cosa diferent, oi, Pol? Sí, trobant els matisos. Perdoneu que jo no estigui a la vostra onda, però oi que ja heu acabat? Ja esteu? No, això durarà temps. És que l'Aida m'ha ajudat a trobar la meva vocació, que és ser actor performàtic. Performàtic. Sí, performàtic.
Tio, jo t'animo, perquè ho fas de puta mare, vull dir, ho tens, hi ha algú que tens. Gràcies. Però si ets enginyer informàtic no tens sensibilitat. I tant que en té. I tant, jo també l'he vista. Bueno, no t'ho fes la truqueta, a mi em sembla collonut, però anem a assajar o no? Bé, és que amb l'Aida m'ha estat parlant que he de focalitzar. I a veure, això del grup ara actualment és una pèrdua de temps. Però tu t'has vist? Però una cosa, espera't, Pol, no et precipitis. Vull dir que a veure, que tens fusta d'actors, clar, però que també tens de bateria i que amb el Ramon estem fent coses. Sí, ja ho sé, però és que... Serà que no? Vull dir... A veure, siguem realistes, eh? No ens escolta ningú. Penso i repenso plans de gran anfitrió. Jordi, sóc Albert Tom. Què tal? Escolta, això que m'has passat del Ramon de les Olives m'ha agradat, eh? Sí, tant. Jo crec que pot funcionar. Com els puc trobar, aquests tios? Qui són? Vale, podem dir alguna cosa.